La transformació del barri del Gorg a Badalona és un dels projectes electorals que fa 2 anys, amb l'inici del mandat municipal, es plantejava com una remodelació de la ciutat, amb nous habitatges, un parc urbà i un canal d'aigua que havia d'endinsar-se a la ciutat a partir del port. Però els efectes de la crisi han marcat aquest equador de la legislatura i ha paralitzat projectes com aquest, que havien de ser emblemàtics per la manca de finançament. Aixecar la via del tren, pagat amb diner públic, per fer un canal en el moment en què la iniciativa privada no t'acompanya en aquest projecte, perquè tots els pisos que es tenien que construir allà al voltant, inclús algunes de les operadores que tenien terrenys ja no hi són, aixecar la via del tren pagat amb diner públic per fer un canal, en aquests moments em sembla que ens ho podem replantejar. Jordi Serra va agafar les regnes de la ciutat fa poc més d'un any quan l'alcaldessa electa Maite Arquer va deixar el govern municipal per fer de senadora a Madrid. Serra lamenta que la situació econòmica actual hagi obligat a readaptar les prioritats de Badalona i, per exemple, la biblioteca de Canyadó o el complex esportiu del Bufalà no tindran la forma inicial. Quan dic que les coses estan encarrilades em refereixo a que allà hi haurà una biblioteca a Canyadó i hi haurà una biblioteca on hi havia el quartel de la Guàrdia Civil, i que a la ciutat no li costarà res i no li perquè la tenim com un benefici d'equipament. Que no serà dins d'aquest any? Segur que no. Ara simplement s'estan retrasant les coses. Però jo crec que una cosa és un retras i l'altra és que no es facin. Bona part dels esforços municipals, conjuntament entre l'Ajuntament i la Generalitat, s'han destinat a crear nous llocs de treball i superar així els 13.000 aturats que registra la ciutat actualment. Tot i ser rebuda amb reticència per part dels comerciants locals, la propera obertura d'un nou centre comercial a Badalona crearà també ocupació i estimularà l'economia de la ciutat, completant-ne l'oferta. Però, sens dubte, la part més positiva d'aquest mandat és la imminent arribada del metro al centre de la ciutat. Sembla, doncs, que abans d'acabar el mandat les noves connexions a Badalona amb el metro seran una realitat.